Esquerra Republicana de Catalunya ha tancat la campanya per a les generals a la Selva amb una xerrada que ha servit per fer un balanç del paper que ha jugat el partit al govern de l'Estat en els darrers mesos i també per traçar les pròximes línies d'actuació a partir de la celebració dels comicis d'aquest mateix diumenge. L'acte celebrat a l'Auditori de Santa Llúcia i que ha comptat amb la presència de noms de l'esquerra de la demarcació i també de la diputada al Parlament, Gemma Espigares, ha estat encapçalat pel candidat a senador per Esquerra, el salvatà Josep Rufà. El primer a prendre la paraula ha estat Alexandre González, portaveu del Jovent Republicà a Reus, que ha esperonat els assistents a mobilitzar el sector juvenil per acudir a la cita electoral d'aquest diumenge, incidint també en la defensa dels drets dels treballadors, molt especialment dels més joves. Unes eleccions, segons ha explicat el cap de llista per a les eleccions municipals d'Esquerra i alhora alcalde de la Selva, Jordi Vinyals, que els van agafar per sorpresa quan els grups municipals començaven a escalfar motors de cara a la cursa pel 26 de maig i que ha titllat de maniobra oportunista per part d'un grup socialista que únicament vol reforçar amb aquests comicis les seves files. En aquesta línia i per tal de garantir que l'independentisme sigui la força més votada aquest 28 d'abril a nivell de Catalunya, la diputada per Esquerra Gemma Espigares ha centrat les seves paraules en la necessitat d'unir forces i fer un front comú que permetrà ja a Madrid seguir fent pressió a l'Estat per tal de reconèixer el dret a l'autodeterminació del poble català. De fet, Espigares s'ha mostrat optimista per la fortalesa de l'independentisme i més concretament de la força del seu partit, que per a les eleccions municipals presenta 807 llistes a tota Catalunya, una xifra rècord que la situa com la força política amb més candidatures. Josep Rufà, candidat a senador per Esquerra, ha tancat les intervencions fent un repàs a la seva trajectòria política i destacant com ha viscut personalment el fet d'haver format part del Senat durant aquests 4 anys convulsos en el qual, de manera excepcional, s'han viscut 2 legislatures. Rufà ha estat clar, el seu objectiu des que va entrar com a senador ha estat i serà el d'acostar les problemàtiques i necessitats del Camp de Tarragona a l'estat espanyol. Nosaltres defensarem els drets socials, com hem defensat nosaltres. Jo he estat a la portaveu de Treball, Seguretat Social i Immigració. Això intentaré continuar-hi sent. He estat a la taula mixta del Defensor del Poble, al Congrés Senat. Allà hem pogut visitar els CIEs, he pogut visitar diverses presons i contactar amb persones que han tingut moltes diferències i problemàtiques i poder-ho traspassar també després al Defensor del Poble i també al Síndic de Greuges. I després he estat en una comissió d'Afers Iberoamericans on han treballat molt amb com incloure i fer integració de la gent immigrant d'aquests països llatinoamericans. L'acte ha estat presentat per la regidora i candidata a llistes per les pròximes municipals per Esquerra, Laura Girona, que ha anat introduint els ponents fent lectura de diversos fragments d'entrevistes on cadascuna de les figures que ha intervingut definien els ideals de formar part d'un partit com és Esquerra Republicana de Catalunya. Aquesta xerrada, de fet, ha estat l'únic acte per a les eleccions generals que s'ha portat a terme al poble.